Ever wondered how polyglots manage to juggle so many languages in their daily lives? Today I want to give you a behind-the-scenes look at what my schedule looks like and how I manage most of the time anyways to practice all my languages. This video is going to be in Catalan, but you can activate subtitles in English or Catalan if you want. Thanks a lot to my patrons. If you become a patron today, you'll be able to access 14 exclusive videos in Catalan, including Catalan and English subtitles. I'm aiming to publish as much as possible, and I hope you will like the different content I've created there. You'll also get access to almost all Catalan podcast transcripts. I hope you will like it, and if you're ready, let's get started. Ara us explicaré com faig servir les diferents llengües i com integro les diferents llengües en el meu dia a dia. Anirem dia per dia, però hi ha algunes coses que de fet les faig cada dia. No és que les faci només un dia, però crec que és més fàcil si faig aquesta estructura. Espero que sigui útil. Comencem, doncs, amb el dilluns. El dilluns prefereixo no tenir classes en línia ni res d'això, perquè el dilluns sempre és una mica dur, perquè comença la setmana, després del cap de setmana, i dic, va, doncs avui simplement treballo. Però què vol dir en el meu cas? A la meva feina faig servir, depenent del dia, fins a 5 llengües. Quines llengües són? Faig servir l'anglès, l'alemany, el francès, el castellà i de vegades també el català. I això, la veritat és que m'agrada molt quan algun client em contacta en català. Clar, és molt pràctic treballar en diferents idiomes perquè no m'he de forçar a practicar els idiomes, sinó que l'ambient en què em trobo, és a dir, la meva feina, ja m'obliga a fer servir aquests idiomes. I va bé perquè també t'entrenes el cervell a dir, doncs ara en anglès, ara en francès, ara en alemany, i és divertit i ho integro així en el meu dia a dia i és una cosa que personalment m'ajuda molt. Si en algun moment canviés de feina per una feina que fos en només un idioma, crec que em seria bastant difícil practicar tants idiomes durant una setmana, perquè, com tu, suposo, tinc molta feina, tinc amics, tinc coses a fer. Llavors, el fet de ja tenir aquests idiomes integrats a la meva feina m'ajuda molt. El dimarts també treballo, una cosa que ja us he comentat, però una cosa que soc fer el dimarts és una classe a italki. Si fa temps que em segueixes ja saps que aprenc el rus a italki, però també he fet servir aquesta plataforma per practicar una mica el francès o el suec. Ara mateix, com potser ja saps, el meu nivell de rus no és altíssim. De fet, tinc un nivell potser més o menys B1. I la veritat és que em va molt bé poder parlar amb algú. Tinc una professora principal, però de vegades també en faig servir d'altres. I és que a italki pots trobar un munt de professors que s'adapten al teu horari, el que tu vols i tot això. Llavors, per exemple, si tu vols aprendre català i ho vols fer els dimarts a les 5 de la tarda i vols pagar un preu concret, per exemple, pots trobar-ho a italki. És el mateix per mi. Si jo, per exemple, ara ja no tingués temps els dimarts, sinó que tingués temps el dijous a les 8 del vespre, doncs podria trobar algú que m'ajudés en aquell moment. O sigui que la plataforma s'adapta molt a tu i el que tu necessites o vols. Aquí podeu veure la meva professora, la Natàlia, i ja fa molts anys que fem classes juntes, ella és la professora, i comencem les classes parlant de qualsevol cosa que a mi m'interessi, jo també li demano com està i tot això, i em deixa parlar lliurement, sense interrompre'm tota l'estona ni res. Però llavors sí que em comenta una mica, mira, aquí podries vigilar una mica amb això, o mira, aquesta paraula segur que et serà molt útil, etc. Llavors, m'ajuda a millorar i al mateix temps també em deixa parlar lliurement, que crec que està molt bé. Una cosa que també m'agrada molt és que, clar, ella m'ajuda a trobar coses interessants en rus. Per exemple, l'altre dia em va portar uns acudits que jo per internet crec que no trobaria, o em pot recomanar sèries o pel·lícules o el que sigui. Us seré molt sincera, jo quan vaig trobar italki per primera vegada no tenia una situació econòmica gaire bona, llavors estava buscant alguna cosa que no fos supercara. I clar, italki, una cosa que té molt bona és que, per exemple, si jo ara vaig a reservar una classe amb la meva professora o amb una professora nova, doncs puc pagar simplement una classe, no he de pagar-ne 100, no he de pagar-ne 20, no m'he de comprometre tant, i això crec que està molt bé. Si vols millorar el català o qualsevol altre idioma, prova italki avui. T'he deixat a sota un enllaç en el qual hi trobaràs un descompte meu. No dubtis a fer-lo servir. Espero que t'agradi. El dimecres, com sempre, treballo i també, doncs, a l'hora de la pausa tinc un tàndem, o sigui, un intercanvi amb una persona. Com ho fem? Doncs la primera mitja hora en italià i la segona mitja hora en castellà. Ens intentem corregir, però ens centrem sobretot en la comunicació.
O sigui que no ens estem interrompent constantment, sinó que de tant en tant hi ha potser alguna correcció. I això ho faig per telèfon. Això vol dir que no he de quedar amb algú físicament, sinó que simplement ens truquem. Trobo que és molt bona idea i és gratuït. El dijous també treballo i a la pausa també aprofito per fer un tàndem, és a dir, un intercanvi lingüístic, en aquest cas suec-català. No ho fem cada setmana, sinó que cada 2 setmanes. O sigui que estrictament no és cada setmana, però almenys de tant en tant ho faig. I ara que vaig fer el repte en suec, la veritat és que ho valoro molt i m'agradaria continuar amb aquesta llengua perquè ara ja ho veureu, faré un altre vídeo sobre aquest tema, però m'ha anat molt bé el repte, n'estic molt contenta, però em sabria greu perdre el que he arribat a adquirir, o sigui, el nivell que he arribat a adquirir de suec m'agradaria no perdre'l. Per tant, és molt important per mi aquest tàndem. Divendres, dissabte i diumenge no treballo, per tant, ja no tinc els 5 idiomes que vaig servir a la feina, però sí que de vegades tinc ganes d'escoltar un podcast, o potser faig els deures de rus, o simplement faig servir el Duolingo, que això no us ho he explicat per cert, però el Duolingo el faig servir cada dia en japonès. Ja n'he parlat en altres vídeos, no espero aprendre gaire o gairebé res fent servir aquesta aplicació, però m'ho passo bé, m'agrada i per això continuo, bàsicament. I el divendres, dissabte i diumenge solc escoltar música en diferents idiomes, potser parlo amb amics en diferents idiomes també, etc. Llavors, no és una pràctica estructurada, sinó que simplement sorgeix. Per exemple, a mi m'agrada escoltar música en francès o escoltar música en suec, i també en italià, per exemple, i no és una cosa que digui ara escoltaré música en suec per aprendre suec, sinó que em ve de gust d'escoltar música i ho faig en suec perquè em ve de gust. Llavors no és una cosa gaire estructurada en aquest sentit. Però sigui d'una manera més o menys estructurada, sí que faig servir tots els idiomes gairebé cada setmana, o almenys ho intento. Quan, per exemple, vaig de vacances, si no faig servir el francès durant 2 setmanes, tampoc me n'oblido, perquè són 2 setmanes, no són 2 anys. Llavors tampoc passa res, si alguna setmana estic malalta o vaig a vacances o el que sigui, i coincideix que no faig servir tots els idiomes, tampoc passa res, no s'acaba el món. Però sí que és veritat que quan vaig estar fent el repte de suec, que vaig dedicar molt de temps al suec i vaig deixar una mica de banda el rus, em vaig adonar que vaig empitjorar una mica. Però és una cosa que llavors es pot recuperar, cap problema. Com ho fas tu? Com t'estructures la setmana? Aprens diferents idiomes? O dius, mira, no, jo deixo que sorgeixi com sigui? O potser no tens ni temps ni ganes d'estructurar el teu dia a dia? Vull dir que no ho sé, cada persona és un món. M'encantaria saber-ho. M'ho pots deixar aquí sota. Doncs espero que estiguis molt bé i fins ben aviat. Adeu!